Bé, bona tarda a tothom. Ens trobem aquí, no gaire lluny de la facultat, on fa 4 anys vam iniciar aquest camí. Encara recordo el primer dia de classe. Érem davant de l'aula magna, amb moltes cares noves, però sense conèixer ningú, i preguntant-li a la gent què feia, treball o educació. Mai no oblidarem tampoc quan vam entrar al pràcticum, tothom enrotllant sense saber què faríem. O quan vam descobrir el meravellós món de l'MTU i les citacions. Segur que hi ha algú que no s'acaba d'aclarir per molts TFGs que fem. Tot i així, amb molts esforços hem anat superant els diferents obstacles, els treballs de reptes i actituds, els Take Home Exam, anant superant els treballs de barri, la PAC o AUPAC, segons la carrera. Ara ja està, ho hem fet. Hem aconseguit el que ens vam proposar. I estarem d'acord en que aquestes carreres no deixen indiferent a ningú. Segurament no em quedo sol quan dic que no sóc la mateixa persona que va entrar anys enrere. Hem tingut l'oportunitat de potenciar la nostra sensibilitat, tant a nivell personal com professional. Poder per la vivència d'un professor, poder per una experiència de pràctiques, o poder simplement per un dels nombrosos casos que hem fet a classe. Totes i tots hem après a pensar d'una determinada manera, a mirar més enllà d'una problemàtica i descobrir quines són les seves causes. I encara que ara acabem un dels capítols més importants de les nostres vides, ara en comença un altre, un en el qual ens toca passar l'acció. No només entrem al món laboral, sinó que per fi tenim l'oportunitat de fer canvis reals, potser individualment, potser en grups o comunitats. Tot i així, aquests canvis vindran acompanyats de situacions molt complicades, com ja ens han dit, que sense cap mena de dubte superarem, perquè si alguna cosa ens caracteritza és que no ens podem quedar de braços plegats amb la desigualtat. Ens mou un esperit de justícia que, gràcies a aquestes carreres, sublima en un motor de canvi que ens impulsa a millorar aquesta societat. I això és el que fa màgic el treball social i l'educació social, que per molt difícil que veiem les coses, sabem que un món més igualitari i just és possible i farem el que calgui per aconseguir-ho. I ara citaré Mary Richmond, que sobretot és de treball social, sabem. L'única pràctica lamentable del treball social és aquella que s'acomoda a una certa rutina, a l'adopció invariable de les mateixes mesures ante qualsevol situació, sense ninguna reflexió prèvia o espírit d'aventura. I ara arriba l'hora d'acomiadar-se. Diem adeu a la facultat Pere Tarrés i a tot el professorat que ens ha acompanyat al llarg d'aquest camí que avui s'acaba. Moltes gràcies. Per últim, volia agrair com ha fet la Clàudia. Papa, mama, os quiero mucho. I, sobretot, a una persona que m'ha acompanyat durant un gran part d'aquest camí, que estimo moltíssim, Montse Martín, te quiero muchísimo.